Fas servir tot el teu potencial? Tots passem per moments de dificultats en què ens sentim petits, en què ens sentim atrapats o inclús que no sabem donar sortida a totes les nostres capacitats. Es pot canviar. Quan ho canviem, la nostra energia i confiança es multipliquen. És la 6ª edició, ja ho han viscut desenes de persones i aquest cop aquí a la Masia Peu de Roques viuràs un cap de setmana intens. Aquí dins viurem moments d'alta energia, descobriment i connexió. I no vindràs sol, moltes persones extraordinàries t'acompanyaran. A l'Extraordinàrium combinem 3 potents dimensions. 1, el coneixement, informació que has de saber, desgranant el gra de la palla, el que és important per tu poder-te desenvolupar. 2, activitats per ordenar aquesta informació i obtinguis claretat mental i claretat de propòsit. I 3, dinàmiques d'alt impacte d'aprenentatge accelerat per trencar barreres internes, pors i alliberar tot el teu gran potencial. I sí, hi haurà firewalking, caminarem sobre les brases a més de 500 graus. Serà una experiència que recordaràs per tota la vida. I després d'aquesta experiència, la teva ment es diu: si he sigut capaç de caminar sobre les brases, de què més sóc capaç? Si vols, també pots allotjar-te a la Masia. Espais còmodes, menjars compartits i la màgia de la natura i gent inspiradora. Ho viuràs en primera persona, sortiràs sentint-te capaç de tot, amb ment i cor units i dirigits. Imparable. Aquest és el moment, 17, 18 i 19 d'octubre, cap a l'Extraordinàrium. Reserva ara. És el camí de la teva transformació.